això, això és una mica l'aula de tecnologia i també som la meitat del grup, aleshores que som tot el grup. A segon de l'ESO fem un tema en anglès i a primera d'ESO comencem fent alguns exercicis en anglès que no som a mica de l'anglès. Té una adhesió diferent al paper, doncs es quedaran en posicions diferents. Era una tècnica que permet separar una que s'anomena una mescla homogènia, que és una mescla que no podem distingir els diferents components. Bueno, de menudo no vale per ella. Hi haurà algú que li ha dit les matemàtiques? No, no, no. No? No. Per a mi no s'ha de fer molt. Hi ha d'haver una mica de... La majoria. Normal. Tots els canvis que passen. Clar. Home, el canvi de lloc, posa per a signatures. Persones noves. Venien algunes de P3. Deixem que continuï. Molt bé. Moltes gràcies. Seguim tan treballadors com ara. No, aquest grup és molt.